Vilablareix ja forma part del territori cardioprotegit de les comarques de Girona gràcies als 2 desfibril·ladors que el DipSalut ha instal·lat al municipi. Per saber com funcionen, l'Organisme de Salut Pública de la Diputació de Girona ha organitzat un taller pràctic que s'ha celebrat al Centre Cultural de Can Gruar. Una de les claus a l'hora d'utilitzar aquest aparell, segons ha explicat el tècnic del DipSalut, és no tenir por, ja que en aquest cas podem fer més mal a la persona que està patint un problema cardíac. El nostre desig és no haver d'utilitzar aquests aparells, però si en cas de necessitat s'ha d'actuar, avui hem après en el taller de formació que realment és fàcil. T'explica els passos, ell et va guiant i si la descàrrega no s'ha de fer, ell no la fa. O sigui, si la persona no la necessita, l'aparell no s'activa, no reacciona, no descarrega res. I si d'aquesta manera podem salvar una vida, doncs millor que millor. Els desfibril·ladors a Vilablareix estan ubicats als exteriors del Centre Cultural de Can Vallí i del Casal de la Gent Gran. A més, l'Ajuntament disposa de 2 desfibril·ladors mòbils més que es troben al pavelló municipal i al camp de futbol. Aquest últim, quan acaba la temporada, es trasllada a la piscina del poble. I l'altre és que si està enmig d'un vessal, per exemple, perquè està ploguent o perquè l'han tret de la piscina o els peus encara estan dins la piscina, s'ha de